Avui continuem la ronda d'entrevistes electorals conversant amb Toni Picó, que és el número 4 de la llista d'Unió Democràtica per Barcelona. Senyor Picó, bon dia i benvingut. Moltes gràcies, bon dia. Explicàvem en aquest informatiu ara fa una estona el panorama que pronostiquen avui les enquestes. Avui és l'últim dia que els mitjans de comunicació en poden publicar. I home, aquí a Catalunya la situació està complicada, però sembla que a Espanya també s'hi pot tornar, perquè fins i tot algunes diuen que ni PP ni Ciutadans arribarien a sumar per poder governar. Sumarien. La veritat és que es trenca el bipartidisme. No exactament es trenca, sinó que serà un bipartidisme imperfecte, no? Podem dir, que ens trobarem amb un PP i amb un PSOE doncs, que poden guanyar, però no suficientment com per poder aspirar a tenir directament la governabilitat i, per tant, s'haurà de tenir en compte altres formacions polítiques per fer pactes. La veritat és que jo tinc la impressió que a Madrid estan menys acostumats a aquestes situacions que aquí a Catalunya, que sempre han tingut situacions de bipartidisme o tripartidisme i que han calgut pactes, i és el moment del pacte, sense cap mena de dubte. Ara vostè ho deia, que a Madrid, aquí ja estem acostumats a Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona, per exemple, les últimes eleccions han deixat un panorama en què està molt forçat el govern de Colau també a dialogar i a arribar a acords amb la resta de formacions. A Madrid potser, com vostè deia, no ho estan tant. Això pot anar fins i tot bé? Jo estic convençut que pot anar molt bé. Hem passat 4 anys de majoria absoluta, 4 anys de majoria absoluta en el qual no han existit pactes en cap sentit, no s'ha fet cap esforç per part del Partit Popular per arribar a acords amb altres forces polítiques, i jo crec que, com a polític, en aquest sentit, considero que la política és això, no? És el debat, és el pacte, i, per tant, són situacions en les quals no hi ha majories absolutes propensen a això, no? A que s'arribin a pactes per temes importants. I bé per Catalunya, per l'immobilisme a banda i banda, en tots els partits i en totes les formacions respecte a les postures pel que fa al problema català? Naturalment. Home, fixem-vos que un dels problemes que hem tingut pel problema català és que ens hem trobat amb un immobilisme absolut a Madrid per una majoria absoluta que no ha volgut escoltar ni donar cap pas en aquest sentit per parlar amb Catalunya, per dialogar amb Catalunya, per parlar amb les forces polítiques catalanes per arribar a algun, primer, de diagnòstic i després de solució del problema que existia entre Catalunya i Espanya. Sense cap mena de dubte, si no hi ha una situació de majoria absoluta en la propera legislatura a Madrid, això es posarà sobre la taula. I, per tant, s'haurà de parlar i s'haurà de dialogar, i jo crec que s'haurà d'arribar a solucions molt clares en aquest sentit. El cert és que, seguim parlant d'enquestes, la pràctica majoria donen que Unió Democràtica no obtindrà representació al Congrés dels Diputats. Com afronten aquestes enquestes a res 5 dies de tancar la campanya electoral? Les enquestes són enquestes. Per tant, si la gent finalment fes cas del que diu les enquestes o seguís les enquestes, diguéssim, fermament el que el diumenge que ve tenen com a resultat, no caldria anar a votar. Per tant, les enquestes són enquestes i el que compta és el que votarem el diumenge. Nosaltres estem molt esperançats i molt il·lusionats, amb moltes ganes. Portem propostes a problemes concrets. Sabeu que el lema de la nostra campanya és solucions. És el moment de les solucions. I creiem que en aquest sentit el que cada vegada hi ha més gent és que vol solucions a la situació actual. No estirar més la corda d'un cantó o d'un altre, de l'immobilisme per una part, com dèiem, de Madrid, o pel trencament unilateral que algunes forces polítiques aquí a Catalunya volen portar al terme, sinó que calen solucions i solucions des de la realitat. Ara parlarem d'aquestes solucions que proposa Unió Democràtica abans, però reprenent el tema de les enquestes, diu, Duran deia, el cap de llista deia fa uns dies que si no sortia elegit aquest 20 de desembre potser hauria de deixar pas a d'altres. Una mica aniria per aquí, tot això. Ell mateix ho ha dit, en aquest sentit. Ell encapçala aquesta llista d'Unió Democràtica de Catalunya. Ell ha considerat que en el cas que no tinguem representació parlamentària, ell assumiria les conseqüències, com s'ha de fer en qualsevol cas, conseqüències polítiques, que significa deixar el pas a altres persones dins del meu partit, com per exemple, sabeu que a les eleccions catalanes el nostre cap de llista no va ser en Duran, sinó que va ser en Ramon Espadaler. Hi ha altra gent preparada dins del partit que podria encapçalar aquestes llistes. És a dir, que sense Duran, malgrat que no hi fos, continuaria havent-hi Unió Democràtica. Naturalment que continuaria Unió Democràtica de Catalunya. Unió Democràtica de Catalunya no és una persona ni és un líder, són moltes persones que estem darrere d'aquest projecte polític nacionalista i demòcrata cristià. Unió ha quedat eclipsada aquests últims anys al projecte de Convergència Democràtica? Molt segurament, molt segurament. El projecte, poca gent sabia que Convergència i Unió eren dos partits, Convergència Democràtica de Catalunya i Unió Democràtica de Catalunya.
I això ha estat responsabilitat nostra, d'Unió Democràtica de Catalunya, que el missatge, com dic, nacionalista i demòcrata cristià, doncs l'hauríem d'haver fet sentir molt més dins de la federació, però ara la realitat és la que és i, per tant, doncs, molt il·lusionats tant les primeres eleccions al Parlament de Catalunya com ara a les eleccions generals a les Corts, doncs, de presentar el nostre projecte polític, el nostre propi projecte polític. El cert és que aquí a Catalunya, després de mesos d'haver celebrat les eleccions el 27 de desembre, continuem sense tenir encara un president de la Generalitat. De quina manera ha marcat això aquesta campanya electoral de les generals? Doncs jo penso que de forma molt clara, perquè per una banda, certament no tenim govern, no? Però ens estan dient des d'algunes instàncies polítiques, d'altres partits polítics, que ens quedarem amb un pam de nas, no? Perquè hi haurà un acord... El senyor Homs ho deia divendres, em sembla. El senyor Homs ho deia divendres, no? En aquest sentit. O sigui, tenim la impressió de que tot això doncs, ja està molt treballat, que existeix un pacte que no s'ha volgut o que no es vol fer públic abans del dia 20 de desembre, però que ja ens avisen que ens quedarem amb un pam de nas. Si quedar-nos amb un pam de nas significa, per exemple, des de la nostra perspectiva, que es toquen els concerts educatius, doncs ens quedarem amb un pam de nas. I realment hi haurà reaccions en aquest sentit. És a dir, que aquest acord entre Junts pel Sí i la CUP ja estaria tancat, vostès creuen des de fa dies, i que tot plegat és una maniobra electoral? Això és el que ens han d'explicar, certament, no? Perquè, fixa't, la veritat és que ens diuen que tot va endavant, no sabem res de com va endavant, en quins termes va endavant tot això, i crec que la ciutadania es mereixeria saber com està anant tot això. No? Però el fet de no tenir un pacte tancat abans justament de les eleccions d'aquest diumenge, de fet, aquest pacte ja han dit que no se sabrà fins després i que en tot cas la CUP l'haurà de votar el proper dia 27, si no recordo malament, no acaba perjudicant el mateix procés independentista perquè desinfla una mica el ciutadà a l'hora d'anar a votar? Jo crec que el dia 27 de setembre es van fer unes apostes molt clares per part de totes les forces polítiques, no? I molta gent hi va creure en aquest procés, no? I en les dues forces polítiques o tres forces polítiques que volien tirar endavant de la forma, del trencament unilateral, no? La veritat és que per mi hi ha molta gent que veu que tot allò que es va prometre no s'està portant a terme, ni molt menys. Recordem que Esquerra Republicana i Convergència, amb la CUP, volien una legislatura només de 18 mesos. Portem més de 2 mesos i mig, diria jo, i encara no tenim ni govern a Catalunya. No tenir govern no és bo. No és bo. És important, en aquests moments, a més, en què estem. No hem sortit de la crisi, però sí estem sortint de la recessió. Tenir un govern a Catalunya que donés suport a la reactivació econòmica, a la creació d'ocupació, i ens trobem que tenim un govern en funcions que en molts casos no pot prendre decisions a mig o llarg termini perquè no sap encara si es podrà configurar o no es podrà configurar. I per mi això és un error. Anem a les propostes concretes d'Unió de cara a aquestes eleccions. Vostès recolzarien el referèndum que proposava l'altre dia el líder de Podem, Pablo Iglesias? Nosaltres ho hem dit molt clar. Fins al 2014, el 80% dels ciutadans de Catalunya volien el dret a decidir, el dret a referèndum, en aquest sentit, i la majoria de forces polítiques a Catalunya també volien el referèndum, fixem-nos. Estirant la corda, com s'ha fet per part d'algunes formacions polítiques, ens hem trobat que el dret a decidir només s'ha volgut que sigui el de la independència. Cosa que per nosaltres és un error, perquè si ens sumava molt més el dret a decidir, calia continuar treballant en el dret a decidir. En qualsevol cas, sigui la proposta que sigui, la nostra no és la independència, com bé saben, sinó és trobar una solució directament al problema a través d'una disposició addicional que contindria respecte a Catalunya amb el bloqueig de competències, el reconeixement nacional de Catalunya, més el concert fiscal, que en qualsevol cas, també s'hauria de votar. O sigui, totes les propostes, en el cas d'Unió, és molt clara, el senyor Iglesias doncs també està d'acord. En qualsevol cas, sigui quin sigui, la solució sempre haurà de passar per les urnes en un referèndum aquí a Catalunya. Ara anem a aquesta reforma que vostès proposen de la Constitució, però encara sobre el referèndum, sobre aquesta proposta que ens arribava des de la formació de Pablo Iglesias, des de Podemos, proposaven també una resposta binària, sí o no,
haurien d'anar per aquí les coses, perquè nosaltres, per exemple, a la consulta que es va fer aquí a Catalunya el passat 9 de novembre, el que es va fer és una pregunta en arbre, que entre altres coses suposo que feia que els votants, per exemple, d'Unió Democràtica, però també d'altres formacions com Iniciativa, s'hi poguessin sentir més còmodes perquè poguessin trobar també altres opcions en les que respondre a aquesta pregunta. Jo no crec que tot sigui sí o no. No crec que tot sigui sí o no. Crec que més enllà del sí o no hi ha molts matisos. Jo em trobo en aquests matisos. Unió es troba en aquests matisos. Vostè deia, Iniciativa també es troba en aquests matisos. Fins i tot moltes persones del PSC es troben en aquests matisos. Jo crec que els matisos són importants. I si estirem, només és un sí o és un no. Un sí o un no a què? Tampoc ho sabem. La pregunta seria, vol que Catalunya sigui un estat independent? Sí o no? El senyor Iglesias ho ha dit clarament, que seria estat independent? El senyor Xavier Domènech, aquí en aquesta taula, crec que ho va dir així, en aquests termes. Crec. Per això li dic, o sigui, estem parlant de situacions en les quals no sabem encara pròpiament quina seria la pregunta o quina la proposta que feia Pablo Iglesias a la pregunta. Jo crec que la pregunta que vam fer aquí a Catalunya, en aquest sentit, jo crec que aunava molta més gent, en aquest sentit, que se sentia còmode, com vostè deia, amb la pregunta i amb les respostes que es podia fer. El gran problema va ser doncs, que l'Estat no ens va deixar celebrar aquest referèndum de forma legal. Interpreto amb la seva resposta que creu, per tant, que Pablo Iglesias no té la voluntat realment de fer aquest referèndum aquí. No ho sé, però de les seves paraules no he deduït que clarament quina era la pregunta que ell posaria en el referèndum. De totes maneres, veu possible aquesta celebració d'un referèndum sobre la qüestió catalana? Jo el que veig possible, com li deia abans, és que en un moment en el qual no hi haurà majories absolutes al govern, al Congrés i al Senat, és el moment de debatre políticament el tema. Que hi haurà moltes més possibilitats de debatre, moltes més possibilitats de seure a una taula, de discutir-ho i d'intentar arribar a una solució al tema. El cert és que el que proposa Unió és una reforma constitucional a través d'una disposició addicional catalana. Expliqui'ns. No és pròpiament una reforma constitucional, perquè per una reforma constitucional es necessitaria un quòrum molt més elevat en el Congrés i en el Senat, sinó que el que proposem és addicionar una disposició addicional, tal com, per exemple, la disposició addicional primera de la Constitució, doncs parla del reconeixement del dret foral o dels drets forals, en aquest sentit, de Navarra i del País Basc. Nosaltres volem una disposició addicional també a la Constitució per Catalunya, que només hauria de ser aprovada per 3/5 parts del Congrés dels Diputats, a diferència d'una reforma constitucional que serien 2/3 parts, i amb el contingut següent, com deia, i ho resumeixo amb dues coses, respecte i concert fiscal. Respecte en quin sentit? Primer, reconeixement nacional de Catalunya, del fet nacional de Catalunya. Som nació i ens sentim nació, i per tant s'ha de reconèixer la Constitució. Segon, un bloqueig de competències que són les més importants, que són llengua, cultura i sobretot model educatiu, que es podria resumir en mai més una llei verd, mai més una llei verd. I tercer, com deia, el concert econòmic. Nosaltres hauríem de recaptar els diners, acordar amb l'Estat el pagament dels serveis que ens presta l'Estat, més una part que donaríem, en aquest sentit, com a solidaritat, una solidaritat controlada, en aquest sentit, amb uns límits, i la resta quedaria aquí per la Generalitat de Catalunya per el desenvolupament de les seves competències. Escolti'm, però això alguns ho poden veure fins i tot gairebé tan impossible com un referèndum. Jo veig més impossible, li haig de dir. És una proposta, és la proposta d'Unió, és una proposta, poden haver altres propostes, però és una proposta que és possible. Jo el que no veig possible en aquests moments és la independència. Creu que a Madrid hi haurà ganes d'escoltar després del 20 de desembre, de diumenge? A Madrid no és que hi haurà ganes d'escoltar, és que hi haurà necessitat d'escoltar, com li deia abans. Les majories, sense majories absolutes, la necessitat d'escoltar i la necessitat d'arribar a acords és necessària. Si això fos possible, això que proposa Unió, creu que la majoria de catalans que volen la independència renunciarien a la creació d'un estat propi? No ho sé. Per això seria necessari, doncs, com li deia, després d'aprovar aquesta disposició addicional a la Constitució, que aquesta disposició addicional passés per referèndum a Catalunya. No ho sé si ho seria o no ho seria.
però tinc la impressió que en aquests moments molta gent comença a tenir clar que la independència és molt més complicada i impossible en aquest sentit, sense reconeixement internacional, sense disponibilitat de les altres forces polítiques de la resta de l'Estat per seure's a la taula per parlar del tema. Veig més possible que altres forces polítiques de la resta de l'Estat s'asseguin per parlar sobre una singularització del tractament de Catalunya. I si no hi ha referèndum, diuen no al referèndum, no a la proposta que ara ens explicava que fan des d'Unió Democràtica, llavors sí, la via de la desobediència seria una via possible o tampoc? En política la desobediència jo no l'acabo d'entendre. La política és insistir, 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 insistir. Escolti'm, jo he estat 4 anys a Madrid com a diputat en aquesta legislatura, i moltes coses les hem presentat i les hem tornat a presentar i les tornarem a presentar. Li poso un exemple. La llei de mecenatge. Convergència i Unió, recorda, va dir que la llei de mecenatge s'havia de modificar. El PP ens va votar en contra, el PSOE em sembla recordar que també ens va votar en contra quan nosaltres la vam presentar, el PP ens va dir nosaltres farem una modificació de la llei de mecenatge, va ser una modificació mínima absolutament, evidentment, i tornarem una altra vegada. Nosaltres, Unió, en la nostra representació al Congrés, tornarem a proposar una nova llei de mecenatge. Les coses costen temps, i hem de ser realistes, però el polític ha de ser insistent. Hi ha una data límit, és a dir, fins quan pot esperar Catalunya que se solucioni el moment en el que es troba actualment? Fixi's, tots posem l'exemple, un bon exemple, un molt bon exemple d'enteniment i de democràcia a Anglaterra i a Escòcia. Sap quant temps va tardar Escòcia en tenir un referèndum? I a més, no era la pregunta que pròpiament el partit nacionalista escocès volia, finalment el que es va fer. Va tardar 14 anys. Va tardar 14 anys. Això és la democràcia. Insistir, insistir i tornar a insistir, si cal, fins a aconseguir-ho. El senyor Duran deia fa uns dies que fins i tot si al PP li faltaven alguns diputats estarien disposats inclús a poder entrar al govern per trobar la governabilitat de l'estat espanyol. No ho deia així exactament. El que ell deia és jo estaria disposat a pactar amb qualsevol força política a Madrid que donés resposta a la situació que tenim a Catalunya, a Espanya. Aquest va ser exactament el que va dir el senyor Duran. I creu que tal com han anat les coses, és a dir, tal com aquests últims mesos o aquests últims anys ha estat la resposta i el posicionament del Partit Popular envers Catalunya molt immobilista en moltes qüestions, creu que l'electorat d'Unió entendria aquest posicionament? Com vostè deia abans, la situació que es pot donar a Madrid després del 20 de desembre serà molt incerta, perquè ens trobem amb aquest bipartidisme trencat, imperfecte, i per tant no tenim per què donar per suposat que serà el PP, el partit de govern, es poden donar altres alternatives. En qualsevol cas, sigui com sigui, la disponibilitat d'Unió prové de la necessitat d'arribar a algun tipus d'acord que satisfagui a Catalunya en relació a l'actual situació. Tornant, l'última pregunta. A Catalunya parlàvem de les enquestes al començar l'entrevista. Tanquem amb enquestes que en el cas de Catalunya també donen un resultat molt fragmentat. Algunes parlen del triomf de Podem, aquí a casa nostra fins i tot d'altres parlen del triomf de Ciutadans. En qualsevol cas, donen un ventall de moltes formacions disputant-se aquest primer lloc. És una mica el reflex de com està ara la societat catalana? Molt segurament, però jo no ho trobo negatiu. Jo, com li deia abans, tinc la sensació que a Catalunya sempre hem tingut moltes més opcions polítiques que la resta de l'Estat, cosa de la qual jo sempre me n'he alegrat, perquè els ciutadans tenen la possibilitat, en cada moment, d'adequar el vot a la seva decisió, i no es troben en una situació en la qual tenen que donar un vot a uns o a uns altres. Per tant, certament, tenim una societat en la qual jo crec que de forma positiva pot escollir el que vol votar, i en aquest cas ens trobem que certament moltes forces polítiques es poden trobar en una situació d'igualtat de resultats el proper 20 de desembre. La resposta a això, la de veritat, la tindrem d'aquí molts pocs dies. Exacte. Aquest proper diumenge. Toni Picó, número 4 per Barcelona d'Unió Democràtica, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies per invitar-nos. Gràcies.